Número 4, expedient 1739/2021. Proposta d'aprovació del text de conveni i col·laboració entre l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, l'IMAS, i l'Ajuntament de Son Cervera per al finançament de les prestacions bàsiques dels serveis socials que tinguin per objecte atendre exclusivament persones especialment vulnerables i finançar projectes i contratacions laborals necessaris per fer front a les situacions extraordinàries derivades de la Covid-19 durant l'any 2021. Marga. Gràcies, Natàlia. Bon dia a tothom. Bé, com bé diu la Natàlia, duim l'aprovació d'aquest conveni. És un conveni de col·laboració entre l'IMAS, Institut Mallorquí d'Afers Socials, i l'Ajuntament de Son Cervera per al finançament de prestacions bàsiques que ens s'objecte d'atendre exclusivament a persones en situació de vulnerabilitat, finançant projectes i contractacions laborals necessàries per fer front a aquestes situacions que han sortit derivades del Covid-19. Aquest conveni l'han anomenat conveni UrCovid 2021, i és com una continuació del conveni que ja varen signar en el 2020 per fer front a aquestes necessitats de famílies i persones. Concretament, l'objecte d'aquest conveni és, bueno, és de reforçar servei de proximitat de caràcter domiciliari. En aquest cas, nosaltres tenim el servei del SAT, vale? El servei de domicili, atenció a domicili. Després, és d'incrementar i reforçar el funcionament de dispositius de teleassistència. Aquí he de dir que després del confinament han tingut una pujada bastant important de la demanda de teleassistència. Teleassistència, explicaré molt ràpid, és el botó que poden posar les persones majors que en cas de caiguda o d'accident. La veritat és que han tingut un increment important. Després, és de reforçar dispositius d'atenció a persones sense llar o en situació de risc d'exclusió social. En aquest cas, des de serveis socials, l'Ajuntament de Sant Cervera, tenim que van posar en marxa fa un mes el programa Com Estàs, que cobreix o intentant cobrir aquestes necessitats. Reforçar plantilles de centres de serveis socials i prestació de nou servei per sobrecàrrega de plantilla, que evidentment és un dels dia a dia que ens trobam. Adquisició de mitjans de prevenció d'EPIs. Aquí, bàsicament, és per el servei a domicili, per els treballadors familiars, que no ens hem d'oblidar, que el Covid encara és aquí. Encara se dona a domicilis de Son Cervera, no és que anem a fer el servei a domicili. I aquests EPIs, pues, són molt importants. I ampliar la dotació de partides derivades a garantir ingressos suficients a famílies per assegurar la cobertura de necessitats bàsiques. Aquest és un dels objectes, a part dels que ja he dit, molt important per nosaltres, perquè si recordeu, a l'anterior plenari van dur la modificació de l'ordenança en el que facilitàvem la tramitació de les ajudes per lloguer i subministraments, és a dir, aigua, llum, gas. Vale? I aquesta modificació ens facilitarà la posada en marxa bueno, i la justificació d'aquest conveni. Perquè faig imports, és un total de 67.871,44 €, dels quals 9.695,92 € venen per part del govern de CAIP i 58.175,52 € venen per part de l'IMAS. Val? I això és, bàsicament, a grans trets, aquest conveni que duim a aprovació avui. Gràcies, Marga. Jaume? Sí, bé, nosaltres també tenim aquí dues coses a dir. Indiscutiblement votarem a favor, centralment a favor del conveni, però sí que m'agradaria puntualitzar unes coses i fer uns aclariments per si en cas me poguessin tenir qualsevol tipus de problemes, o millor no. Primer, de caire formal, m'agradaria si intervenir en aquest cas, perquè no entres a veure què volia dir. En el punt tercer del seu informe, l'article 7, és un informe que no és ni favorable ni desfavorable, i simplement diu que la seva fiscalització prèvia dels drets i ingressos de la tresoreria et substitueix pel control inherent a la presa de raó de comptabilitat i de control posterior de si mitjançant el control financer. Però dic jo. La meva pregunta és, a veure què vol dir això? És a dir, perquè, com sempre deia, per veure que no és ni a favor ni conforme, sempre ho trobam, però no entès aquest article 7 exactament el que volia dir, perquè entenc que la fiscalització et substitueix per el pàrrec que posa.
Això és una de les preguntes que tinc. Després, també en aquest mateix, dins la proposta, en el punt 3, obligacions de les parts, vale? En el punt 3.1, posa les obligacions de l'IMAS són aportar a l'Ajuntament de Son Cedevera la quantitat de 67.871. La meva pregunta és, la part que dona la CAIP va a CIMAS i de CIMAS a l'Ajuntament. Ho dic perquè aquí a lo millor està malament i hauria de posar l'obligació de CIMAS és aportar més de 67.000, 58.175, més 9.000 i pico de la CAIP. Però no és una obligació de CIMAS, crec. A no ser, demana aquí, a veure si aquest 9.000 que aporta la CAIP van directament a CIMAS i de CIMAS venen a l'Ajuntament de Son Cervera. Més que res, perquè si és una errada, que no mos trobem després que CIMAS ha de portar una quantitat de dopers que no és la seva, que només ha de portar 58.000, i que mos pugui tenir un problema. Per tant, si aquí m'ho podeu aclarir i podem fer una votació d'aquesta modificació de la proposta, nosaltres veníem a bé que s'arregli també això, perquè indiscutiblement trobam que és necessari. Això en forma. En quant a el conveni Marga, estem totalment d'acord amb totes les ajudes que venguin i sobretot per mantenir i per donar ajuda a tots els ciutadans que tenen aquestes necessitats. I a més, també la pregunta que mos, és a veure si teníeu pensat d'aquests 67.000, quina part anirà destinada a cada una de les seves partides. O no se sap, per exemple, a lo millor se contratarà una persona més per donar suport a l'atenció de persones que tenen més necessitat i a lo millor d'aquests 67.000 agafarem 30.000 per aquesta persona. A lo millor agafarem, hem tingut un increment de teleassistència, llavors l'Ajuntament fa una aportació de 10.000 i ara si hi ha de 20.000, doncs, per tant, hi ha 10.000 euros més. A veure si teniu pensat o anirem depenent de la necessitat anant cobrint que tenim aquest objecte, perquè m'imagino que en qualsevol moment determinat haurem de justificar aquest dos pes. I la darrera pregunta damunt d'això és, acabat l'any 2022, perquè és un conveni per un any, per el que veig, a veure si se té pensat renovar o no, o dependrà un poc de les ajudes que mos puguin venir de fora. Contesta ara o contesta després? No, contesta ara. La primera que has fet de forma, interventora, necessito el contestar, la primera de totes, que és aquell test que ha llegit. Sí, sí, clar. En el qual s'aprova la fiscalització limitada de pèrdues de despeses i la fiscalització dels ingressos per empresa de raó de comptabilitat. Això significa que pèrdues de cost que comporti les aposicions de balances, en matèria d'ingressos, se dona fiscalitat d'intervenció amb el punt comptable que se fa comptabilitat de l'Ajuntament. I posteriorment se duu a temps el control financer. Si això substitueix la fiscalització, diguem. Això substitueix la fiscalització plena. I significaria fiscalitzar tots els expedients que duen les situacions econòmiques a la comunitat, a l'Iguana. Se substitueix per limitar. I posteriorment es controla el finançament. Ja està, només era qüestió tècnica, no sabia, no ho havia entès i volia... Sé que s'ha intentat de no, però... Vull dir, no sé com fas, molt bé, però sé que s'ha intentat de no. Exacte, quan no és que no passa res. Però vale, d'acord, és un tema correcte. Va, sí, potser... La segona pregunta que fa referència a veure si aquest 9.695 vendran a part, mira, si en el punt 2 de la proposta de finançament queda una mica explicat. Te diu, bé, el finançament de l'any 2021, prestació bàsica es va a part, real decret, tal, diu, la quantitat que rebrà l'Ajuntament de Son Cervera és de 58.175 en càrrec de partida pressupostària, 50, bé, dels pressupost general de l'IMAS corresponent a l'exercici 2021 i la quantitat de 9.695 euros transferits per la Conselleria d'Afers Socials i Esport de les Illes Balears, el pressupost de l'IMAS. No sé si de l'IMAS. Sí, perfecte. Per tant, tot ens ha regulat a través de CIMAS.
Perfecte. Només que el govern passa a dir... Bé, govern, Conselleria d'Afers Socials i Esports del govern. Perfecte, doncs ja està, queda clar. Perquè no sabia si aquest dos pes de Simàs venien directament de l'Ajuntament. Perdona, de Simàs no. De Sacai, el govern. De Sacai venien directament de l'Ajuntament i anava a dir, és una errada, i com els dic a Vila, que després Simàs m'ho digui, que ho firmat un conveni, jo no m'ho sé donar tant de dos pes. No, no, queda aquí explicat. Perfecte, clar, moltes gràcies. Després, la següent pregunta de com se distribuirien. Bueno, en principi, seguint, si seguim, així com duim els números fins ara d'ajudes econòmiques, ja sobretot el que són lloguers i subministraments, els 9.695 en 92 confiem, malauradament, que a final d'estiu estaran justificats amb ajudes de lloguers i subministraments. I els altres... Si no m'haig equivocat, sí, mos obliguen, de aquesta fet. Partida crec que dona suport ampliar la dotació de partida destinada a garantir ingressos suficients per les famílies. Sí, l'apartat F ho diu aquí. I els altres 51.175 aniran en funció de la necessitat, perquè ara és que fa molt mal dir... sí que te puc dir que els EPIs, el reforç de plantilla, que ja l'han fet, mos hi cap dins d'aquesta justificació, i després aniran en funció de la necessitat, evidentment, si... Si l'economia se reactiva, la necessitat serà una altra. Vull dir, és que fa molt mal dir ara, això segur que va aquí, perquè anem en funció de la necessitat. No, però no sabia més que res si teniu pensat contratar alguna altra persona, sí, potser per cobrir i emplear aquest tot pes. No sabia si... Ara per ara... Si tenim aquesta necessitat tant temps que necessitem una persona i ja la contratarem. Ara per ara tenim que sempre reforçar el servei de SAT perquè fem feina a la cooperativa de treballadors familiars de la Mancomunitat del Pla i mos cobreix les vacances. Vull dir, sí que després mos hauríem de plantejar en funció de la necessitat també del SAT, perquè malauradament el SAT també és un servei que per el tema de defuncions o ingressos a residències o ingressos a residències temporals varia molt la necessitat. Tenim uns usuaris fixos, però que també varia, perquè hi ha famílies que ingressaré la padrina a la família una temporada a residència, varia. Pues si s'han de cobrir, que no tornés, toquem fusta, una pujada de contagis. Vale, és que fa molt mal dir, però bueno, la quantitat ja la podrien justificar el mateix en el que duim. En el que duim gastat, Sí, perfecte. Doncs, bueno, això no hi ha problema. Doncs moltes gràcies per les explicacions. No, faltaria més. Potrem el favor indiscutiblement d'aquest punt. Gràcies. Bernat? Pues moltes gràcies al Partit Popular, sobretot en Jaume, per aquesta part burocràtica i tècnica que davant nosaltres molt deixa resolta, i en Marga també, des d'on som Cervera, votarem a favor en aquest punt. I donar-se enhorabona perquè el servei social s'ha convertit en una cartera superpotent en el nostre municipi. Gràcies. Sí, no, allò hi era gent i mitjà. Votarem a favor, indiscutiblement, i donar-se enhorabona a Marga, tant per la feina feta, gràcies, com per a les explicacions, també. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Gràcies a tots. Passam a votació. Aquest punt número 4. Vot a favor de l'expedient 1779/2021. Pots a favor? Unanimitat. Unanimitat.